Febrer florís, al igual que ofanes singulars ametlers que dibuixen el paisatge d'Alcalalí, oferint un dels més bonics espectacles de la natura, els ametlers en flor. Un paisatge que es transforma en colors blanc i rosat que s'intercalen entre les seues fulles. Arbres replets de flors que desprenen un aroma especial al seu pas, per no parlar del seu producte tan benvolgut i exquisit com l'ametla. Aprofitem el febrer perquè els nostres camps es tenyeixen d'unes tonalitats blanques i roses i aprofitem la floració dels ametllers per a celebrar un event des de l'Ajuntament d'Alcalalí anomenat Feslalí, Alcalalí en flor. Aquest esdeveniment va néixer arrel de que vam entrar fa 3 anys i el que vam fer va ser organitzar tot el mes una sèrie d'activitats tant gastronòmiques com esportives per a que el turisme familiar vinguera. Comencem sempre el nostre Feslalí, el primer cap de setmana de febrer, inaugurant la ruta de la tapa. Tots els restauradors del poble, tant bars com restaurants, fan menús i tapes, però sempre amb l'ametlla com a ingredient. El terme Alcalalí té aproximadament unes 400 hectàrees, més o menys, de les quals la meitat estan destinades al cultiu del ametler. Tenim unes varietats autòctones, com és la rombeta, tenim marcona, tenim comuna de tota classe. La rombeta, com esteu veient, és un color roig completament, que tota altra classe d'ametlles té la comuna, sobretot el color blanc. Tenim una varietat de colors que vegueu, però la rombeta, sobretot, el color roig, completament roig. L'equip de govern va tindre clar des del principi que apostar únicament per un esdeveniment turístic basat en l'agricultura, que si no apostaven en el sector primari, o si no recolzàvem els agricultors, un dia s'acabaria la flor de l'ametller i no podia ser únicament un esdeveniment turístic. Aleshores vam apostar per l'agricultura i vam iniciar un projecte que vam recolzar als agricultors perquè ens vam posar en contacte amb la Universitat Politècnica, ens vam posar en contacte amb una empresa i amb els llauradors perquè a la fi vam formar un assat i ara estan comercialitzant amb el nom de Flor d'Alcalalí l'ametlla nostra. Aquesta associació ha nascut recentment i està comercialitzant principalment i ara únicament l'ametlla, però en idea de anar fent i anar desenvolupant-se cada volta més. Van començar, i ara som actualment 11, des de gent jove a gent major, amb una finalitat que és comercialitzar l'ametlla d'Alcalalí. I mira, i tenim també l'assat, que hem format l'assat, per a que a veure si donem solució a això. N'hi ha molts que volen entrar. De moment estem experimentant-ho. Provem un any a veure, perquè n'hi ha de pobles dels costats i de dins del poble altres que volen entrar, però de moment a veure què ens dona això per a poder ja tirar avant. Sí que és veritat i és clar que la finalitat de l'assat és abaratir costos. Val? Així ens estalviem passar per un intermediari. I, evidentment, fomentar l'ametlla. Hem format diferents productes, anem a vendre diferents productes. Per exemple, la nostra marca, que és la Flor d'Alcalalí. Així, en un futur, si volem comercialitzar altres productes de la terra, millor que millor. Diferents formats, com per exemple este de 110 grams, que és així en fregida, la tenim en pell, natural, de 250. I el que volem és afegir-li, donar-li un valor añadit a l'ametlla. I el nostre producte el podeu trobar a diferents comerços, diferents restaurants, bars de la nostra localitat, d'Alcalalí, també, per exemple, a Parcent, a Xaló, al Nou Cavall Verd de la UAR, i mitjançant la nostra web, sat-llauradorsdalcalalí.com, o també tenim un telèfon de contacte o al Facebook.
Any rere any, pues ya s'ha fet ressò i ara ja anomenem el Feslalí, ja és més conegut, ja associen el Calalí a la Vall del Pop en tota la floració i tot aquest esdeveniment. I sí que hem notat a les xarxes socials, inclús a tots els mitjans de comunicació, un augment de visitants, perquè també estem fent un seguiment des de l'Ajuntament i hem vist com any rere any van augmentant els nostres visitants, inclús venen a visitar pues, els nostres monuments històrics, com és la Torre Medieval i és el Museu Etnològic, també passen a visitar-los, també tenim un seguiment i estan augmentant les visites a tot el poble. Cau la vesprada i els camps ens ofereixen un espectacle, veure com s'apaga la llum del dia i el cromatisme dels colors es reflecteix als camps d'Ametlers. Així és el Calalí, un poble de la Vall del Pop que enamora. Endinsa't en ell.